Benvolgudes i ben trobats, aquí Ramon Riera, des de Buidac de Memòries. Fa pocs dies us deia que ens havíem deixondit i que havíem aprofitat el temps de ralentir per refer i millorar el documental que ara ja tocava de presentar. Bé, ara ja el tenim elaborat, d'aquí poquet, potser d'aquí uns dies us penjarem ja aquí el teaser. És un documental, aquesta vegada sortirà, diguéssim, en paral·lel, tant en català com en castellà, per tal que el zasca sigui més comprensible. I bé, seguim una estratègia una mica diferent, perquè una mica a partir de l'experiència del que vam veure, de la manera que la gent ho reproduïa, dura també en total potser uns 30 minuts, i llavors aquesta vegada, com que està dividida en 5 parts, el que farem doncs, serà fer com 5 petits lliuraments, de manera que la gent li sigui més fàcil i més pràctic de veure. De fet, avui dia la majoria de productes audiovisuals en xarxa social són clips de molt curta durada, no? Permeteu-me denunciar que és un tema molt interessant, perquè era un text que va sortir a principis de l'any 2018 i que deia una col·lecció de barbaritats impressionant, que a vegades potser ens pot semblar que fa una mica de riure, però que realment, si això és el que pensen i mengen certes persones amb les quals compartim estat, doncs bé, cal una resposta. Llavors nosaltres la vam elaborar ja fa un temps, ara l'hem millorat, l'hem retocat. És un vídeo, un documentari, és interessant, i a més és divertit. Hem millorat una mica aquest aspecte respecte a l'últim producte. I bé, res, tan sols espero haver-vos deixat una mica amb la curiositat i això. Ens veiem ben aviat, d'aquí pocs dies tindreu el teaser. Fins aviat!